Ens hem reunit, em sembla, hem tingut tres trobades. Amb aquestes tres trobades nosaltres hem fet dues propostes. Aquestes dues propostes, a petició que ens demanaven que féssim uns altres escalats, hem fet dues propostes, però, si no recordo malament, amb totes les propostes sempre nosaltres hem dit que volíem presentar la tarifació social com un tema de ciutat i que estigui consensuada per tots els grups. Sabem que no hi ha un consens en aquests moments per tots els grups. Llavors, el que proposem és deixar aquesta tarifació social per cada moment, falten molt pocs mesos perquè hi hagi un altre consistori, una altra formació, i retomar-ho en aquell moment. Perquè en aquests moments no hi ha consens perquè no, tothom aplicaria la tarifació social d'una manera que uns consideren que no és social o no és progressiva i hauríem de tenir un consens entre tots. Continuem treballant-hi, no ho deixem, però en aquests moments diríem que mirar d'anar polint tot això.